Pinta per començar una gàbia, amb una porta oberta. Després, pinta una cosa bonica, una cosa senzilla. Una cosa maca, una cosa útil per a l'ocell. Mireu, volíem començar amb aquesta immersió artística per defensar el que la Maria Caso diu a la seva teoria de l'Arciki de l'estranyamiento. Vosaltres, a partir d'ara, esteu situats d'una manera molt diferent que si nosaltres haguéssim començat a presentar-nos i a dir-vos què volíeu fer. És com quan anem amb un avió i patim una turbulència. En el moment que patim la turbulència estem més observadors, comencem a mirar els nostres companys de viatge per veure si entenen el mateix que estem entenent nosaltres, estarem més atents, comencem a establir llaços i era una manera que volíem defensar i volíem posar en pràctica amb vosaltres. Hi ha moltes maneres de fer estranyamiento i defensem i volem que aquest estranyamiento passi a les aules. Avui farem un viatge des de la monotípia fins a la narració. És un viatge molt llarg. Doncs la idea és pintar o dibuixar sobre la superfície no porosa. Podeu fer servir la tècnica de l'edició de pintura, que és la més propera a la tècnica pictòrica, i estampar la pintura, el dibuix que heu fet. Sí? Bona tarda a tots. Què ha passat aquí? Si us hi fixeu, ha quedat marró. O sigui, aprofitem que anem a treballar el color per experimentar. El Marco tenia 3 colors aquí. Tenia blau, groc i vermell. Només tindreu aquests 3 colors. Aleshores, penseu molt bé com els combinareu per tal d'aconseguir les tonalitats que vosaltres preteneu aconseguir. Us deixarem introduir també el blanc i el negre. Penseu que al darrere del color hi ha tot un significat. Disfruteu d'aquesta estona i aneu pensant quins colors necessitareu. Recolza després la tela contra un arbre en un jardí, en un bosc o en una selva i amaga't darrere l'arbre sense dir res. Tenim 6 taules, 6 grups, 5 persones per grup. Un cop hem tirat aquests grups, us toca generar una nova obra, però és una obra conjunta, amb totes les vostres estampes. I després, espera que l'ocell es decideixi a cantar. Si l'ocell no canta, és mal senyal, senyal que el quadre és dolent. Però si canta, és bon senyal, senyal que pots signar. Llavors arranques molt suaument una de les plomes de l'ocell i escrius el teu nom en un angle del quadre.